Bon dia. Em dic Helena i sóc la persona que us presentaré el que seria el recorregut per una part de la muralla medieval i moderna de Barcelona. Serà com un complement a la visita que vam fer aquest gener, que portàvem unes imatges que ara us podrem mostrar. Doncs comencem amb aquesta vista des de la ciutat de Montjuïc, que és una de les reproduccions que es coneix més antigues de la ciutat, on es pot veure perfectament els que serien els dos recintes emmurallats. El que parlarem avui és del recinte més exterior, que comença al segle XIV i, de fet, serà el que recorreguerà la ciutat fins a 1854. No és fins a aquest any, mitjans del segle XIX, que la ciutat, amb el crit d'Abajo las muralles, pot començar a enderrocar els baluards, les parets que l'havien tancat durant tants segles. Començarem la ruta al portal de l'Àngel. Aquí en aquesta fotografia podeu veure el que serien les restes del baluard d'aquell portal d'entrada, i a la dreta veiem com el que seria les restes del monestir, el monestir que formava part del convent monestir de l'església de Santa Anna. Actualment ja no existeix, això ha canviat molt, però sí que hi ha dues figures que podem identificar, sobretot una, que és el cimbori de l'església de Santa Anna, al costat d'aquest campanar d'espadanya. Aquí ens trobem al portal de l'Àngel, un portal que no sempre s'ha dit així, sinó que diuen la llegenda que va ser a partir de que va venir al segle XV Sant Vicenç Ferrer a predicar a la ciutat de Barcelona i que va comentar que havia sigut només entrar que se li va aparèixer un àngel. I li va dir: soc l'àngel custodi i estic protegint la ciutat de Barcelona. I a partir d'aleshores, doncs aquest portal es va deixar de dir el portal dels orbs, dels cecs, que era qui s'aplegaven en aquella entrada, i va començar a dir-se el portal de l'Àngel fins avui en dia. També podem veure en aquest gravat de principis del segle XIX el que seria el portal de l'Àngel. En aquest cas no tenim cap identificació que ens recordi la realitat actual, però sí que podem veure una mica la imatge del que eren unes muralles al segle XIX, amb les seves portes i amb el pontet que travessava el que seria un fossar o un rierol d'aigua. Continuem la nostra marxa, la nostra ruta, pel que seria actualment la plaça Catalunya. En aquest moment seria un penam de muralla fins a arribar al que seria l'actual Rambla. El portal de Sant Sever, on hi havia les torres de Canaletes, que podem veure en aquesta aquarel·la tan bonica. Les torres de Canaletes tenen aquesta forma arrodonida. Encara hi ha alguna resta avui en dia que es pot identificar en el subsol en aquesta zona. I van ser molt modificades també. De fet, ja en aquest plànol es veu com al segle XIX es va construir un portal nou, que era el portal de la reina Isabel. Continuem pel carrer Pelai, pel fossar de la muralla, fins a arribar a una altra porta, en aquest cas la porta de Tallers. La porta de Tallers era la porta que menava cap a Sarrià, passant pel monestir de Valldonzella, que es trobava originalment a l'Eixample, i aquí es va construir un baluard. A la fotografia podem veure des de la plaça Universitat el que serien les restes geomètriques, aquesta punta de llança del baluard, i al fons un edifici que ens trobem ara encara al carrer Tallers, encara que amb 2 pisos menys. A la dreta aquest gran edifici era un antic hospital militar, on fins a la guerra fins i tot es van aplegar militars malalts. Tornem a la ronda, baixant per la ronda, en aquest cas estem ja arribant al barri de Sant Antoni, a l'actual mercat de Sant Antoni, que s'han trobat les restes del baluard. Però en aquesta aquarel·la, també del segle XIX tan bonica, podem veure el que serien les portalades gòtiques de l'entrada a l'església dels Antonians, una ordre que es va establir aquí al segle XIII i després va ser substituïda per als actuals escolapis. Aquestes restes encara avui es poden veure, sobretot la portalada gòtica. Aquesta entrada va ser molt important, perquè aquí era l'antiga Via Augusta i després va ser el camí reial que portava a Madrid. Per tant, aquí era l'entrada principal de reis, per exemple, quan visitava el rei Carles I, que en tenim la crònica, o Felip V, que també va passar per aquí. Tornem a la ronda i passarem a prop del carrer de la Cera, del Solar, ara actualment plaça que ocupava la presó de Reina Amàlia, i entrarem pel carrer Andana. En aquest tros de muralla es veu que la muralla es va fer una bretxa l'any 1703 per un atac dels austriacistes que estaven a Montjuïc, i per aquest forat, debilitat, es va començar a consolidar aquest nom en aquest tros de carrer davant de Sant Pau del Camp, i se li deia la bretxa de Sant Pau, un nom que ha esdevingut popular. Tornem cap aquí, cap al carrer Paral·lel, i aquí al Paral·lel també ens trobaríem una altra resta molt amagada, amb un local d'oci de fama internacional,
que no visitarem. Continuem pel paral·lel fins a arribar al que seria el que ara encara es manté, l'únic pany de muralla que podem veure, el que seria el baluart o la porta de Santa Madrona. En aquí us deixem, no fins a enfilar-nos, amb un jardí que queda amagat. En el primer pis, quan les portes estan obertes, es poden veure aquests jardins del baluart que amaguen encara algunes fortificacions de l'edat moderna. Moltes gràcies i espero que estigueu bé.